em resumeixes el rally en 3 paraules contades i ja està. Què tal, els cotxes? De puta madre. Ah, mira, són 3, sí senyor. Molt macos, vam. Pots fer un favor, hola, què tal? La calefacció, com un cotxe normal. La refrigeració de l'intercooler. Estic aquí amb un campió de la figura. No, sí, aquí el campió ets tu. I tu ets un figura, Ivan, encantat, sóc el José. Què tal, tio? Molt bé. Has mirat els temps? No, tampoc no és el que ens preocupa, almenys a mi. Us heu adormit o no? Ha quedat gravat que no teniu excusa perquè és el dia abans. Doncs ja teniu aquí la promo, Cristian Cifrés. Dissabte Focus Extreme, diumenge amb tu al podi, esperem. Esperem. Tio, enhorabona. Gràcies. Ens agrada que tu passis bé, ens encanta que siguis pilot RFM. No sé, mira. Estamos aquí, Però veig que d'aquí a final d'any farem algun sinistre gros perquè anem bastant massa al límit. M'ha anat tan just tantes vegades. Sí. Sí. Hòstia, i tant. Vinga, va. Vinga. A més és el cava del campió. Que anem pinxats? Sí? D'on? D'aquí, al davant. Quina merda, tio. Tio, tinc fot una calor que flipa aquí dintre. Tots els mitjans són els que són, però posem tota la carn a la graella. Que ens costa molt de tirar endavant i gràcies a vosaltres això fa que ho sàpiga més gent i al final doncs, que nosaltres puguem trobar més coses i que això vagi endavant. Moltes gràcies a vosaltres. La seva passada sempre una birra aquí. Vale.